Això... Espera un segon. Sí, el manto negre, sí. És el manto negre. Varietat... A vegades molta gent diu que s'assembla a una garnatxa rústica. Gra petit, gra mitjà, espès... Gent que ho feia deia, no, amb emparrat millor perquè entren millor els tractaments i tal. Passes temps i després de quan s'ha de veure de detalls. Això dels cavalls, a mi, doncs jo el veig d'en fora i... Digueu-ho, la ficaré de dins. No, aquí de fora no els deixo. La ficaré allà de dins. No, perquè aquí s'està per comprar perquè me'n va parlar bé bastant de gent i són molt tàfora, com bé dit ara. Me'n va molt bé per mi. Avui he tret per cert. No, sí, de moment. Un collet plantat a vinyes molt fèrtil, el collet és una varietat que si ho plantes en un lloc fèrtil et fa 20.000 quilos hectari sense cap problema. Moltes gràcies.